Des de finals de novembre, la pedrera sonda la Bau de Llomajor de l'empresa Bobsa i Matas Aijos continua l'explotació sense l'avaluació ambiental que exigeix la llei de mines de 2014. Ells fan feina sense tenir permís. Això que fan de matxacar la pedra no tenen permís. En lloc d'avançar, anem arrere. I ells segueixen sense permís i fent feina com si ningú els fes cas, com ningú els fes els comptes. Ja no sabem per on han de prendre. El Servei de Mines no veu clar el tancament en entendre que l'arxivament per desestiment que va emetre la Comissió Balear de Medi Ambient a petició del promotor en saber que no aconseguia el vistiplau necessari no és tan contundent com un dictamen desfavorable. Nosaltres ens demana un promotor que no li facem un informe, nosaltres no fem un informe manomilitari, vulga o no vulga. Quines són les conseqüències? La conseqüència natural és que una activitat que necessita avaluació ambiental i no en té, no pot obrir. I si ja té obert, es nul·la de ple dret. Els veïnats interposaran un recurs de reposició contra la decisió de l'òrgan mediambiental. Tal vegada, si Medi Ambient entén que el desistiment que ha provocat l'arxiu de l'expedient 122 del 2017, en aquest cas considera que és similar a el que seria una resolució de caràcter desfavorable, entenem nosaltres que l'òrgan substantiu, en aquest cas l'òrgan miner, ha de fer ha d'entendre exactament el mateix. Després de dècades de lluita perquè la indústria legalitzi la seva situació, els veïnats demanen responsabilitat política.